legislatura agrícola ha patit un increment del 30% al País Valencià. La tasa de desempleo juvenil no ha parado de crecer desde que uno de cada dos jóvenes están en esta situación. Europa, España es el segundo país de la Unión Europea con más pobreza infantil. Con un 24% de la población activa en paro. O les 12.260 famílies desnonades. Xifres, números, estadístiques, percentatges. Són realitats sobre el paper, dades que mostren de manera abstracta la dramàtica situació que es pateix. Però qui està darrere d'elles? I si li posarem cara a les xifres? Imagineu, Maria té 80 anys, està malalta i no té a ningú que es faça càrrec d'ella. Ella és una de les persones que s'ha quedat fora de la llei de dependència. Andreu té 35 anys, porta 2 anys aturat i sense cap prestació. Un del 31% d'aturats d'Algemesí. La paciència s'esgota i està desesperat. Amb el salari d'Anna ja no arriben a fi de mes. Jordi és llicenciat i parla 3 idiomes. És un més d'ixos valencians que fan la seva maleta cada hora per a buscar-se una oportunitat fora de la seva terra. Aquest any tampoc ha pogut ser. Ximo continua veient que els seus esforços durant tot l'any no són recompensats. Un agricultor més que perd la il·lusió de treballar al camp. Aquest és el drama que nosaltres veiem. No volem ser mers espectadors d'una situació que no ens pertany. Recuperem les persones. Wow.